tarda us explicaré un conte que es titula La mare de l'Adrià espera un bebè. L'Adrià està una mica preocupat perquè fa uns quants dies que la mare espera un bebè i l'ajuda tant com pot. L'Adrià s'imagina el bebè dins de la panxa de la mare. L'Adrià posa la cara a la panxa de la mare, a veure si el bebè el veu. La mare no té ganes de jugar, igual que la passejada del diumenge, tampoc hi va voler anar. L'Adrià comença a estar una mica amoïnat, perquè la seva mare està preparant coses i el seu pare munta l'habitació del bebè. L'endemà al matí, quan l'Adrià es va despertar, no hi eren els seus pares. I li van dir, avui anirem al metge. I l'Adrià els va dir, però jo no estic malalt. I li van dir, no, no és per tu, i anirem per veure el bebè. Pel camí, el pare i la mare de l'Adrià li pregunten, què t'estimaries més? Una nena o un nen? A l'Adrià li costa una mica de pensar-s'ho. Quan arriben al metge, l'Adrià s'acosta a la televisió i diu, això no va bé. El metge somriu i li diu, sí, mira, se li veu un braç i el cap. El metge li diu que és una nena, però l'Adrià pensa que serà molt estranya. A la tarda, l'Adrià ja se'n va a l'escola i ensenya la foto del bebè als seus amics. I l'Eduard se n'en riu, però la Laura el calma i li diu, jo també en tinc un de germanet, i primer també era com aquesta foto. Al cap d'uns mesos, la panxa de la mare de l'Adrià ja estava molt grossa i li van dir que d'aquí poc neixeria el bebè. L'endemà al matí, quan l'Adrià es va despertar, ja no hi havia els seus pares, ja havien els seus avis, i li va dir, com és que esteu aquí? Els avis li van dir que aquella nit havia nascut la seva germaneta i que ara l'anirien a veure. Quan arriben allà, l'Adrià veu tot ple de bebè i li pregunta a la seva àvia, podem agafar el que més ens agradi? La seva àvia diu que no, que cada bebè té un pare i una mare. Per fi, l'Adrià arriba a l'habitació on estan els seus pares. I el pare de l'Adrià li diu, la teva germaneta es diu Alicia. Alicia. Plora molt, però l'Adrià se l'estima. Conte contat ja s'ha acabat. Un altre cop!